El Zenit de Sant Petersburg ha guanyat la Copa de la UEFA. Moscou ha estat seu de la final de la Lliga de Campions i segurament només una relliscada de John Terry ha evitat que el Chelsea, propietat d'un magnat rus com Roman Abramovich, guanyés aquesta Copa d'Europa. Rússia s'està convertint en un poder a l'alça en el món del futbol. En els anys de la Unió Soviètica, l'èxit a nivell internacional era una qüestió d'estat. La selecció soviètica, aplegant jugadors de les 15 repúbliques que avui en dia són 15 estats independents, va guanyar una Eurocopa el 1960 i solia fer bons papers en els mundials de futbol, ja que gaudien de molt temps i de molts recursos per preparar-se. Amb la caiguda del comunisme, però, tot va canviar. Durant molts anys, el futbol rus va desaparèixer del mapa amb una lliga feble, amb denúncies de corrupció, l'irrupció de la violència als estadis i jugadors que només pensaven en marxar a jugar a l'estranger. Del 1992 al 2006, la selecció russa ha estat protagonista només per desfetes històriques, especialment una durant la fase de classificació pel darrer Mundial, en què va perdre per 7-1 a Portugal, just després que el president Vladimir Putin digués que veia els seus jugadors amb opcions de guanyar a Lisboa. Just després d'aquesta derrota, Putin va demanar a la Federació de Futbol un canvi radical i la Federació va contactar amb el propietari del Chelsea, Roman Abramovich, perquè aquest els ajudés. Va ser Abramovich qui va posar els diners per poder contractar els serveis del seleccionador holandès Gus Hiddink, que ha classificat a Rússia per l'Eurocopa amb un futbol prou bo i derrotant pel camí a Anglaterra. Abramovich és una de les figures claus en el nou futbol rus. D'origen humil, va aprofitar la caiguda de la Unió Soviètica per anar fent-se ric en el sector del petroli, esdevenint un dels personatges més rics de tot el món. Des del 2003 és el propietari del Chelsea de la Lliga Anglesa, però no ha deixat d'invertir diners en el futbol rus, ja sigui a través de patrocinadors o ajudant a la seva selecció. De fet, es diu que Abramovich, qui també té molts lligams a Israel, va ajudar a motivar econòmicament a la selecció israeliana perquè aquesta empatés sense gols davant d'Anglaterra en un partit clau per ajudar a classificar els russos. Abramovich és el personatge clau en tot plegat. El multimilionari gaudeix d'immunitat judicial, doncs és governador d'una remota província a la Sibèria, Chukotka, i a diferència d'altres multimilionaris russos, manté molt bones relacions amb el poder, amb Vladimir Putin. Ja el 2004, Roman Abramovich va ser escollit per una publicació especialitzada en el tema, però esport, com la persona amb més influència dins el futbol rus. Per exemple, és ell qui ha portat el seleccionador Gus Hiddink a la selecció russa de futbol per consell del seu propi assessor futbolístic, Piet de Viers. El 2004, l'empresa petrolera Sifnet, de la qual n'era propietari Roman Abramovich, va passar a ser el patrocinador oficial del CSKA de Moscou de futbol. Aquesta operació fins i tot va permetre engegar una investigació oficial de la UEFA, que sospitava que Abramovich passava a ser el propietari de dos equips de futbol a la vegada, una cosa que no està permesa. A l'hora de la veritat, però, el CSKA es va beneficiar dels diners de Sifnet, dels diners de Roman Abramovich, i va aconseguir guanyar la Copa de la UEFA, i així es convertir en el primer equip rus capaç de guanyar un títol oficial continental. I és que els tentacles de Roman Abramovich arriben a molts llocs de futbol rus. Per exemple, també posseix la Fundació del Futbol Rus, que ha construït més de 500 camps de futbol per tota Rússia i permet anar traient nous talents. No oblidem que la selecció de Rússia en la propera Eurocopa serà la selecció que portarà més jugadors que juguen a la Lliga pròpia, 22 sobre 23. Sifnet, l'empresa petrolera d'Abramovich, ja no és el patrocinador del CSKA de Moscou. Expliquem la raó. El 2005, Abramovich va vendre's les seves accions de Sifnet a l'empresa del sector del gas més gran del món, Gazprom, una empresa dominada per un tal Vladimir Putin i el nou president de l'estat rus, Dmitry Medvedev. Gazprom, l'empresa d'extracció de gas més potent de tot el món, ja era propietària d'un altre equip de futbol, el Zenit de Sant Petersburg, pel que va tallar les lligams amb el CSKA. Amb els diners de Gazprom, el Zenit ha guanyat aquest any la Copa de la UEFA, la Supercopa russa i la Lliga, i amenaça en fer un bon paper en la Lliga de Campions, ja que els diners els hi sobren. Gazprom i Abramovich, doncs, són els dos puntals del nou futbol rus i l'empresa propietària del Zenit ja ha començat a invertir els seus diners també en el futbol occidental, doncs és el patrocinador del Schalke 04 de la Lliga Alemanya. Altres noms importants en el nou futbol rus són els del milionari del món de l'acer Alisher Usmanov, un milionari nascut a l'Uzbekistan però de nacionalitat russa. Usmanov ha comprat un paquet d'accions molt important de l'Arsenal de Londres, o el nou propietari del Portsmouth, també de la Lliga Anglesa, Alexander Gaidamak, fill del milionari Arkady Gaidamak, qui ara fa política a Israel. L'empresari del món de l'acer, Víctor Bexelberg, de la seva part, és qui té un contracte amb la selecció argentina de futbol per organitzar els seus partits amistosos. Excepte en aquest darrer, tots els altres noms tenen molt bona relació amb Vladimir Putin i el seu partit polític. Diguem caps, oi? El futbol rus, però, té massa ombres. Per començar, l'origen de les fortunes dels seus magnats, masses cops en afers una mica foscos. Altres punts complicats són els seus radicals, molt ben organitzats i normalment d'extrema dreta, que protagonitzen sovint atacs racistes. I també són freqüents les queixes per corrupció, amb arbitratges més que dubtosos.
Mentre el futbol rus no deixa de gastar-se els diners, és normal saber de notícies com que el director esportiu de l'actual líder de la Lliga de Futbol de Rússia, el sorprenent Amkar de Perm, és detingut per vincles amb la màfia. Segurament us preguntareu per què els magnats russos inverteixen tant en el futbol anglès. Hi ha dues respostes. Una, perquè dona més poder mediàtic, i l'altra, perquè són hi ha més diners.